fora. L'entremès que ara veureu se diu ball de sogra i nora. Aquí us presento el cervell, lo porter, de nom Jeroni, la minyona, Filomena, que estimulats pel dimoni, la llengua se'ls enrevena quan parlen del matrimoni. Us desitjo que xereu escoltant tot el que es diu. Clar que per poc que rasqueu, a casa també ho patiu. Totes se voleu casar? Apa, va! Casar-se o viure en parella, i quan ja ens heu atrapat, sou com llops amb pell d'ovella. Ai, Jeroni, estàs antiquat. Avui dia una xiqueta necessita tant un home com un peix una bicicleta. Jo vinc d'una altra cultura, mi país no és així. Ai, doncs xato, posa't al dia perquè tu ara vius aquí. I què importen els casoris si hi ha injustícies més grans? Tu guanyes més per ser un home quan tenim feines semblants. Tu ho dius perquè ho vas tastar i n'has sortit esquilada, però la dona en general prefiere estar ben casada. I dali, jo estic divorciada, però vaig tastant algun manso. Tu, en canvi, te passes les tardes escanyant el coll del ganso. Pelotuda. Però tampoc no passa res. Pots ser soltera, casada, rejuntada, fer-t'ho amb 3 o amb 14 a la vegada. L'important és passar-ho bé i sentir-se alliberada. I si a més no t'has casat, no tens sogra ni cunyada. Sí, con las d'aquesta casa, que tienen muy mala idea. Les dues són més dolentes que la tos amb diarrea. Per dir quina és pitjor. La suegra és una cabrona, però sa filla, Déu-n'hi-do, que te mira i t'acollona. Doncs si no volem problemes, potser que anem a dormir, que xerrant s'han fet les tantes. I l'ensondemà és aquí. Aquesta casa és un desastre. Ja són les 7 del matí i no hi ha quiquiriquí perquè dorm hasta el pollastre. I mentre aquí tothom ronca, jo fa hores que estic de peu. He anat a missa, al callista, a la plaça i al bon preu. He tret a passejar els gossos, he canviat la sorra als gats, he dut els nets a col·legi i he matat escarabats. I ells, los dropos, més que dropos, dormen ben escoterrats. A que rondines, Francisca? Se't sent de tot el carrer, Ai, alaieta veïna, jo és que ja no sé què fer. Treballo com una mula, ho saps, sempre amunt i avall. I tu et penses que ningú a casa tinc mai un detall? I una merda que me mengi! Tots són queixes i raons. Primer l'home, que és tan dropo que no rasca ni els collons. Però el pitjor és la jove que es pensa que és una infanta. Jau al sofà tot el dia vestida amb la bata manta. I ton fill, que no s'hi fica. Mon fill és un carallot que li riu totes les gràcies quan li ensenya l'escot. No està fent ni no fa rat. Doncs això és culpa teva, que mai no li has ensenyat. No, mon fill, la meva jove, que no s'ha fet res de bo. Ja. No atén la casa ni l'home i ella ha de fer el que fa jo. Treballar com una mula. Que no t'ensenya la lleta? I tant. Vull pentinar el gat passant-li la vaporeta. Fins ara, Cisca. Francisca! Vull esmorzar! Francisca! Vull esmorzar! Què vols? Vull esmorzar! Què vols, sogra? Ja desbarra? Tinc gana! Vull esmorzar tant tomàquet i botifarra! No pot! Ha d'estar dijuna que li han de mirar l'orina. Què m'has de mirar, cotxina? Jo? Avui anem al metge, però hi anirem ben netes. Vagi passant el dutxa que ara vinc. A fer punyetes! Vull fotre un entrepà d'aquells grans que fan boada! Passa tard! Oh, vinga, sogra, que avui tinc una afanyada. Ignasieta! Com es troba? Troba molt aixorivida? Ai, Alaieta! Honora, que emporistic, que pontifica la vida! Pensa que la meva sogra jo la duia regalada. I en canvi aquesta bacona em fa anar bruta i pixada. Doncs me n'alegro, Ignasieta!
Com vaig que el gat m'espera, vaig marxant. Aquesta dona no hi peta. I vostè és una solera. O vinga, vagi tirant, que la fregaré sencera amb nanes i sal fumant. Eliminada, no me cuenta. Vinga, la dutxa, pudenta! Jo vaig a buscar el porter que deu passar la ressaca. Ves, tu, quina catxassa té. Jeroni, que estàs adormit? On vas amb aquesta cara? Amb tanta lleganya als ulls no et reconeix ni ta mare. És que he passat mala nit. Au, va, calla, matí de podrit. Vinga a xerrar amb la minyona. I avui no t'aguantes dret per la son i per la mona. Què us penseu? Que jo no noto quan me foteu els tres? Ets un borratxo i un pispa i un gatú que no fot res. Senyora, tenga respeto que la que veu és vostè. I aquí, els lladres sou els amos que pagueu sols de no res. Vaig marxar de l'Argentina fugint d'un món miserable i me meto en esta casa amb un ama insuportable. Si no t'agrada, vés-te'n, perquè com tu n'hi ha 500. Torna a tallar la pampa alimentat d'excrements. Jo no tinc per què escoltar-la, que qui em paga és el marit. Va, vés a fer l'escala. Tros de vago amb el peric. Mare meva, sempre va tard. Ja era hora, Filomena. Cul recony de minyona. Que potser et penses que et pago per poder dormir la mona? Ai, no crideu, sisplau, senyora, que estic molt perjudicada. Però com no ho has d'estar, bacona? Si te'n vas anar al llit torrada. Jo no hi sentia la bodega tu i en aquell badoc. Que entre xerrera i xerrera me va buidar el gertrès groc. Era Albert. Com? Vull dir, no és cert. Just acabàvem la fenya. Vos sou una malcarada que no parla d'un més renya. Filomena, no em contesti que encara em fotré pitjor. Perquè us canto la canya. Emprenyeu-vos molt millor que per la merda de paga no he d'aguantar cap sermó. Quan frego, em veniu darrere controlant-me i remugant. Per què no empaiteu la rumba i també l'aneu renyant? Ja la renyo, però no tant. Si no tenies al darrere vigilant tota l'estona, aquesta casa fotria més fàstic que Tarragona. Mestressa, patiu un toc. Un toc de què? Un toc de gralla? Trastorn obsessiu compulsiu per la neteja. Va, talla. Perquè si jo tinc un toc, tu pateixes una tina, que és el trastorn inventat de la minyona gorrina. Sou faltada i sou ximpleta i no hi ha ningú que us aguanti. I aplanyo la vostra nora, no m'estranya que s'espanti. En canvi, la vostra filla, que és una mala educada, li permeteu els capricis i ella us té esclavitzada. I a tu què cony t'importa? Netejar és el que has de fer. Que et pago per treure merda, no per afegir merder. Vos no en voleu donar d'alta i em forceu a pencat negre. Per tant, deixeu-me ben tranquil·la, que la vida és més alegre. Doncs si vols la vida alegre, va, vés-te'n i disfruta. Penja el talentat del ganxo, que no et cal per fer de puta. Mare meva, això no puc. Isidro, que no has vist l'hora. No em diguis que surts del llit. Va, bé, renta la cara. Em sembles un peix bullit. Vés-te de la merda! Hauries de donar exemple, que tu ets l'amo, carallot! Si el que manda és dormilega, els Mossos no foten brot. Calla, bruixa rematada! No ho saps, que estic jubilat? Vaig pencar de funcionari i això em va deixar cansat. Quieta, la meva desgràcia, que des que et vas jubilat passes tots els dies carxofat al sofà. La mare que et va parir! Et fotré tal garrotada que te quedaràs ximpleta i caminaràs torçada! Si em pegues un altre cop, jo te faig una promesa. Per sopar te faré broma amb el suc de la compresa. I mira, no t'anuncio perquè no vull fer parlar, que si
si no fos per l'escàndol, te faria empresonar. Oh, vés-te'n els Mossos, valenta, que jo escamparé pel barri el que t'agrada matar! I ja veuràs quin xivarri! Baixa la veu, mala bèstia! No hi sabes a fer cosetes! Calla ja! Molt bon dia, pare i mare. Ja us estan llançant floretes. Isidret, ja t'has llevat? I com tens els calçotets? Deuen tenir un bon forat de tant rascar els cacauets. Ja has tapat bé la tecleta, eh? Au, va, vés, corre, posa-li una altra manta, que no li entres corrent d'aire per la figa que l'aguanta. Va, mare, no comencem. La tecla està delicada. Perquè me va agafar el Covid i se m'ha quedat xafada. És que es veu que hi ha una passa. I la Generalitat calcula que tots passarem la passa. El que passa és que és gandula. Qui? La Generalitat? Collons! Parla de la tecla, papa. Au, va, fes-me l'esmorzar. Que callada estàs més guapa. Guapa no ho ha sigut mai! De jove era resultona. Jo, quan te veig despullat, no sé si ets tu o la bombona. Vas néixer tan fastigós, tan lleig, tan de mala mena, que ta mare en lloc de pit, el que donava és l'esquena. Calla, mal bitxo! Ho et juro per la salut de mon fill que te penjo de les cames i et pelo com un conill! Si a tu el conill no t'agrada, sempre t'ha fet repelos. I ara mirant-te a la cara, trobo que tu ets més vellús. I tu, Isidret, fes cabal. La tecleta m'és igual si està bé o està empiucada. Si quan torno està agitada, li abocaré l'orinal. Tecleta, què fas llevada? Xiqueta, si estàs febril, ara li dic a la mare que et pugi el gel que tinc. Isidre! Ni se t'acudi. Ta mare no em fa cap falta, que precisament és ella la que em fa posar malalta. Tot el dia em fa la guitza. M'amenaça, me provoca, i quan m'arrenya i me crida li surt merda per la boca. Ja ho sé que té mala llet. Per això és millor no escoltar-la. Tu deix que parli i s'ofegui i pensa: sogra, a cascada! Si quan no li dono resposta és quan se posa a xisclar. Diu que la tracto de boja i que la vull fer tancar. Jo penso, tant de bo, millor tancada, no creus? Internada al Pere Mata, ben lluny de l'altres, a Reus. Perquè és que ja no l'aguanto, ni amb ella ni a ta germà. Ta mare és marimandona, però la Roseta és tirana. I la sogra li fa tot per tal de que no es cabregi. Si això no és explotació, que vagi Max i que vegi. La relació mares-filles no ha estat mai equilibrada. Tu i ta mare, per exemple, la teniu molt complicada. Ma mare està desquiciada. Però parlàvem de la teva, que ens amarga l'existència. I si marxem, Isidret, anem-se a Eivissa o a València. València! Més m'estimo un malaiguat que un infern de convivència. I deixar aquest patrimoni en mans de ma germana i, per tant, de mon cunyat. Tecla no em dóna la gana. Que no la suporto, Isidre, que ta mare està grillada. Beca, escolta, Hola, sogra. no estiguis tan enfadada. Si ell es mor, ell serà hereu i tu seràs la mestressa. Ara el que hem de procurar entre tots, fer-la enrabiar fins al punt que es quedi tiesa. És una idea molt sàvia. Mort el gos, mort la ràbia. Ves tu, què tenim aquí? La malata imaginària. I doncs, tecleta, tens Covid o és una grip ordinària? Ho vol comprovar vostè? Aparta't, mala pècora! Sant Magí certificat! I a mi la prova, no et fot. Per si m'has encomanat, l'alcohol ho mata tot. I et xuma de bon matí? Són les 12 de migdia i jo fora és que estic llevada. Tu acabes de despertar i de fer la quixarada.
A fe que si fos per tu, dropa i sense cap vergonya, esmorzaríem pa mosques i viuríem entre ronya. Però si tenim minyona. Lo tinc jo. Tu no tens res, que ets una morta de gana. I et salves per la campanya d'un mes pel fill que m'has pres. Ja som al cap del carrer. Si el fill de vostres entranyes s'està amb la seva muller, vos teniu atac de banyes. D'aquí ve tot el merder. Si la muller fos com toca i m'obeís de bon grat, jo tancaria la boca. Però ves tu què ens ha tocat? La que mai no s'equivoca. Un penco desorellat. El penco és la seva filla, que a més de ser ultrafatxa, segueix la via materna. I de vegades s'emborratxa. Ah, ma filla, ni l'esmentis, que és molt més dona que tu. M'ha donat 6 nets preciosos. I en canvi tu, tururú. És que jo no vull ser mare perquè així ho vaig decidir. Ni vull fills, ni la faré àvia. Com punyetes li he de dir! Tu estàs seca de malícia i se t'ha corcat la xona. La meva Roseta, en canvi, és la bondat en persona. Jo et mato, filla de puta! Què passa? Ves, mare, la Filomena, que ho fa tot amb mala traça. Li dic que em faci galetes que he quedat amb les amigues i em fa boletes de pa carregades de formigues. És que no tenia sucre i com que la formiga és dolça... La puta que et va parir, ja et daré formigues dolces. Ara tu, caratonyinis. Filomena, ves passant. Filomena, tu te quedes. I tu t'estàs apartant. Que te'n vagis, Filomena. Tu, tiesa, com diu la nena. Ai, mamai, que m'estic cagant! Però tu qui et penses que ets? Ella, la reina de Saba, només fa cas a ton germà perquè ell eixuga la bava. Per mala bava la seva, se l'empassa i s'intoxica. Veus el que deia Roseta? Ho veus que me mortifica? Tu és que ets una replegada que has fet de golf als tinglados. I a ma mare la respectes, perquè és la que em fa els recados. Mira, cunyada, tu calla, que en aquesta casa no hi vius. Sóc jo que aguanto ta mare i els seus atacs depressius. El que diu que no Crideu! Que la vostra histèria ni m'importa ni m'espanta. Més tu, la mare i la filla. Faltant l'Espírita Santa i el xotxo que les aguanta. Però què és aquesta cridòria? Ja tenim la Trinitat. Semblen unes setrilleres. Hola, Ieta! Quina oïda, si és que has vingut de seguida. Si és que estàs que m'he espantat, si semblava que us matéssiu. Aquesta és la que cridava. I si jo no fos qui soc, juro que t'apallissava. Però m'han fet presidenta de la meva confraria. I com a dona cristiana, no t'arranco els ulls, arpia! Roseta, que estàs prenyada, vigila en el teu estat. N'ha parit 6 de la Ieta, ja té el bistec entrenat. Doncs sí, soc mare i tu no. Una dona completada. Tu només fas anar un forat. El de la mà foradada, que gastes lo que no és teu perquè ets una mantinguda. Ves qui parla, la barruda, que avorreja de tot Déu. Filomena, fes galetes. Mare, vés a buscar els nens. A la Ieta, un barbitúric. I tant, fill meu, el que el tens. Millor que m'aprengui jo perquè estic que no m'aguanto. Porto damunt tants disgustos que hasta camino de canto. Sogra, teniu un problema i aquesta és l'explicació que esteu sempre de malòstia. Vos patiu una addicció. Què diu? Que ets drogadicta. Alcohòlica més aviat. Que jo sóc una borratxa? Mira que t'arranco el cap! I borratxa violenta, pobreta, si és que la Blanya pot ser més desgraciada. Agafeu-me, que l'escanyo! Mare, deixa'me-la a mi que la rebento a patades! Ai, que m'allàs! Ai, que agonia! Ai, me venen arcades! Roseta, que se'ns esmaia. I amb la que porta et sorprens? Mare, reacciona, que has d'anar a recollir els nens. Jo me'n vaig a buscar el metge que fa cara de moniato. Ves a la Ieta de pressa, que si la perdem te mato. I qui et farà els tupers, Are? Ai, els tupers, mare. Déu-nos vas, senyor doctor. No teníeu cita prèvia? No. D'aquí un mes us trucaran. Però a la consulta privada Us puc atendre a l'instant, pagant. heu de venir que és d'urgència a les 6 que s'ha desmaiat. La qui? La que us cunyen panadilles i croquetes d'estofar. Som-hi, doncs, sense demora. On anem, bona senyora? A tocar de Cala Diaca. La què? Sí, doctor, a la catedral. Una casa que s'esquerda, n'havien de fer un hotel i ara és un piló de merda.
Ja hi som. Aviam, on és la malalta? A la que està a terra, doctor? Espera. Què he tingut? Atac de pànic? Angoixa? Estrès? Depressió? Valga'm Déu, va accelerada. Noto els batecs compulsius. Doncs si convé no ho allargui i doni-li uns pal·liatius. No, encara belluga. I sembla que el ritme creixi. Doctor, si ja no té cura, mati-la, que no pateixi. No caldrà, que es posarà bona. Bona? Ja et bona. Es posarà bé. Li receptaré ansiolítics i antidepressius també. Mira, aquí ho tinc. Però què? No és res, té coses de dones. Poc greu, però molt cridaner. Què vol dir coses de dones? Quines coses són, doctor? Doncs mira, la menopausa, la histèria, la depressió, la regla amb dolor d'ovaris i l'embaràs, la millor. S'ha deixat l'avortament. Jo és que soc de Santa Tecla i no me sembla ortodox. A mi tampoc, senyor metge, que per això voto a Vox. I què fotem amb la dona? Li donem la seva moció. No! Ni tu pensis, mitja merda! No em pelareu, m'ha parit! M'estona que estic desperta i he sentit tot el que heu dit! Francisca, si s'apaltega li hauria de punxar un calmant. Vostè em va veure xifleta perquè així no em prendo tant. Que el d'aquesta recepta és per dormir un elefant. I tu no passes de cabra! Ni tu passes de cabron! Mare, comporteu-se. Deixa'ls, que es vegi com són. Doctor, m'ha de fer una recepta d'algun remei que espavili, que tinc la nora més quieta que l'estàtua del Virgili. No té cap estimulant? Èxtasi, amfetamina, mescalina, fentanil, LSD, cocaïna. Carmelos de nicotina? Ja veig que esteu més tranquil·la. Si un cas jo aniré passant. Un consell, homes. A les dones millor anar-les controlant. I si veieu que s'esveren, un bastagot i un calmant. Així que aquestes tenim, ja n'hi ha prou d'aquest color. Me'n vaig a buscar l'alcalde i que us foti a la presó. Bon dia, senyor alcalde. Doctor Jaume, benvingut. Veig que feu molt mala cara. Collons, que vinc fotut, que unes dones cridaneres m'han fet passar un calvari. I ara vinc a denunciar-les per agressió a un sanitari. Què han fet? Que han trencat un vàter? El sanitari sóc jo! Va, home, no s'infravalori, que vostè és un gran doctor. El camí li faig 5 cèntims i així vostè ho consideri. Pensi que estan totes boges, no n'hi ha cap de sencera. Aquí està tot el sarau. Jo veig que hi ha molta pau. Fan comèdia, senyor alcalde, que quan jo he marxat cridaven sobretot aquestes dues que semblava que es mataven. Au, va, calli! Exagerat! Qui ho ha dit que aquí ens matàvem? Que no veu que estem tots vius? Així es mossegui la llengua i els ous li surtin verius. A què són aquestes faltes? Doctor, veig que té raó. Aquí cal fotre i madura. I si no creuen, presó. Jo li dic el que ha passat. I tu qui ets? La minyona? I com que portes molts anys, dius el que et surt de la xona. Ja m'ho han dit que ets la moderna, divorciada i una fresca. Que no ho saps que estàs a casa netejant i no de gresca? Bravo! Sort que encara queden homes dels d'abans, tradicionals. Si les mujeres mandassen, dormiríem als portals. Tu no parlis, llepaculs, però si ho sap tot el veïnat, que només li vas darrere per poder tapar un forat. Dono fe, soc la veïna. És a dir, la xafarot. Home, no, que som amigues. I ella a mi m'ho xerra tot. Una dona finestrera o és puta o és xafardera. Oh, doncs jo puta no soc. Ja ho he dit, la xafarot. Francisca, vull berenar! No, padrineta, ara no. Ja torna d'estar prenyada. Xiqueta, quina afició. Mare, no és un bon moment. No ho veus que tenim visites? I què és tota aquesta gent? Isidro, a veure qui invites.
Ves al tanto que no robin, sobretot els carrossers. Si són el doctor i l'alcalde! Escarrup, per ja t'ho he dit. Sogre! Torni al dormitori que ara li porto galetes. Vinga. Aneu-se'n a fer punyeta. Alcalde, pregunti al pare, que està fet una desferra. Amb tot el que ell ha sigut. I ara és un gerro a l'esquerra. Isidret, va, no t'imoïnis, que ton pare és un senyor. Moltes gràcies, senyor Batlle. Li demano solució. Jo també la necessito, que la sogra em té amargada. Dins del nostre matrimoni sempre hi fot la cullerada. Tu ja fas cara de dropa i sabeu que vius del cuento. Però en el fons ets com ta sogra, una Maria Sorgento. Doncs amb això té raó, que aquí a casa no fot res. Si es passa el dia estirada. No ha notat que té més pes. Tu sí que tens més pes, conilla! A veure si pareixes una vegada! Prou! Feu el favor de callar i no em toqueu els collons. Potser ja és hora que els homes tornem a dur els pantalons. Està molt bé el feminisme i tot lo de la igualtat, però heu tibat massa la corda fins al punt que l'heu trencat. Molts homes, joves i vells diem prou! Us heu passat! Així és que torneu a les cuines, que la festa s'ha acabat! Ben dit, molt bé. Quina festa, desgraciat! No sou ningú per renyar-nos. Us fotrem una denúncia. Ho arribarem als mans. Ja ho veu, alcalde i tothom. No farem ni un pas enrere. Es vol apartar vostè? O ho fem d'una altra manera? Molt bé, mama. Perquè n'estic escatipa! Sabeu què us dic? Foto el camp! Servidora s'emancipa! No t'aniràs, desgraciada, si no tens on caure morta. I a tu què collons t'importa? Jo soc molt espavilada! Tu tens deures familiars i no marxes, t'ho asseguro. Filla, tu em vols de minyona però sense gastar ni un duro. I el teu home guanya prou com per pagar una canguro. Però qui durà la casa? I fer el menjar? I cuidar el pare? Llogueu una majordoma que tampoc deu ser tan cara. Jo cobrant porto la casa, cuino i passo la velleta. Tu no, perquè no ets prou neta. Ai, aquest toc. Sogra! Que marxeu per mi? Tu i jo no ens hem entès mai. S'hem cridat, s'hem insultat, i en el fons en què el petjava és la teva llibertat. Per més que tingui mania, m'ha servit d'inspiració per adonar-me que fins ara jo era la meva presó. I ara toca alliberar-me. I fer el que em doni la gana. Adéu, vida esclavitzant! Hola, vida tarambana! Vaig a fer d'aventurera que ho tinc tot per explorar! Teniu menjar a la nevera que només s'ha d'escalfar. I així acaba aquesta història de baralles i aldarulls, d'unes sobres i unes nores que al final obren els ulls. Si heu xalat, doneu propina quan passem la barretina, que qui en té i no en vol donar, A l'infern acabarà!